Durant aquest estiu, com és habitual, hem anat fent obres en els centres d'educació infantil i primària, els CEIPs, que són les escoles públiques de primària de la ciutat, sobre les quals l'Ajuntament té una part de la responsabilitat del seu manteniment. Aleshores, nosaltres treballem d'acord amb les direccions de les escoles amb un pla que hem elaborat on hi ha tota una sèrie de necessitats, d'actuacions que any rere any anem executant. I avui hem estat visitant algunes d'aquestes obres. Quin tipus d'obres? Doncs des del canvi de quasi bé totes les finestres del CEIP Pins del Vallès, que és una escola que ja té més de 25 anys a la nostra ciutat, i posar finestres de nova generació amb vidres amb aïllament tèrmic. Això es diu ràpidament, però val més de 200.000 euros fer aquesta actuació, fins a arranjar els patis de les mateixes escoles, posar-hi nous jocs infantils, per posar també un altre exemple, o insonoritzar el menjador de l'Escola Maragall, que és l'escola més antiga de Sant Cugat, de les escoles públiques, la més antiga és el Santa Isabel, és una escola que té 70 i bastants anys i que té un menjador que no té aquests anys, però en el moment que es va construir, suposo que era cap als anys 80, no es va tenir en compte que es produïa aquest efecte que en diuen party, que és que els nens comencen a parlar i com que reverbera, com que ressona, cada vegada tothom parla més alt i al final acaben cridant. S'ha fet una actuació important, com es va fer en el seu moment en una part de l'Escola Pi del Xandri, com es va fer a l'Escola de la Floresta, i d'aquesta manera hi haurà un gran confort auditiu i es nota molt. Aquests són alguns dels exemples del que hem estat fent. I avui en la visita hem incorporat dos, diguem-ne, visites excepcionals. Un és a l'Escola Bressol Nostra Senyora de Montserrat, que és l'escola bressol parroquial, o era, i que ara ha passat a formar part de la xarxa d'escoles bressol municipal. L'hem incorporat al Patronat Municipal d'Educació amb un conveni que vam signar amb la parròquia de Sant Cugat i hem fet algunes actuacions aquest estiu. I després el CEIP Ciutat d'Alba, que és el que estem ara, que va entrar en funcionament l'any passat, amb el que és la part de preescolar, i enguany ja entrarà en funcionament una línia, o sigui, una classe de primer de primària. Però és una escola que aquest any tindrà 160 nens i nenes, però vaja, està creixent, s'està acabant l'obra i en el seu dia serà una escola de 2 línies, per tant de 450 nois i noies. Bé, el balanç de tot plegat jo crec que és molt positiu. A Sant Cugat tenim una escola pública que està molt bé, tenim un sistema educatiu en el seu conjunt que componen l'escola pública, la concertada i la privada, que està molt bé, i per la part que ens pertoca a l'Ajuntament de Sant Cugat intentem no només que les escoles que de nosaltres depenen estiguin als millors solars, sinó que més siguin solars grans, ben assolellats i on s'hi puguin ubicar escoles de molta qualitat. I Ciutat d'Alba penso que és un bon exemple. El sistema de manteniment de les escoles de primària públiques és un sistema que està acordat entre Generalitat i les associacions municipalistes de Catalunya, i on hi ha unes obres que ens toquen a nosaltres i unes obres que els hi toquen a ells. Nosaltres ens hem gastat enguany 600.000 euros. Si això és molt o poc, doncs home, per comparar-ho amb l'any anterior ens en vam gastar 300.000, 400.000 és el que ens venim gastant cada any. L'important és que hi hagi un esforç sostingut, que no s'abandoni mai la inversió, perquè aleshores és quan les escoles et van quedant endarrerides. Nosaltres aquest esforç el mantenim sostingut. I si això és poc o molt, comparant-ho amb altres ciutats del nostre entorn que tenen el mateix o un similar nombre d'escoles públiques de primària o més que nosaltres, queda posat de manifest que nosaltres fem un esforç, jo crec que superior a les ciutats del voltant nostre.